En el punt 9 del framework Atlas de Mitre ens trobem el punt de les credencials d'accés. Aquest punt es tracta de mentre anem buscant el camí de sortida, mentre anem buscant la porta de sortida, totes aquelles credencials, aconseguir totes aquelles credencials que haurem de tindre per poder anar creuant aquells checkpoints, aquells punts de sortida que finalment ens permetran creuar la porta de sortida definitiva del sistema de machine learning, del sistema d'intel·ligència artificial que estiguem atacant. Evidentment, el punt de les credencials d'accés no només és un punt de la porta de sortida, per trobar la porta de sortida sense que siguem detectats, etc., com ja hem vist en punts anteriors. Aquest punt de les credencials d'accés també és un punt inicial del procés, és a dir, igual que per sortir haurem de tindre les credencials de sortida, per haver arribat i haver pogut atacar, haver pogut corrompre el model de machine learning, el model d'intel·ligència artificial, haurem hagut de tenir les credencials d'accés en el sistema. Per això, com vaig dir en un pilar anterior, especialment des del pilar 7 del framework Atlas de Mitre, els pilars, els passos, no sempre són tan lineals i seqüencials com pot semblar quan veiem la matriu del framework. Perquè realment, moltes vegades, tots aquests punts, tot aquest esquema, totes aquestes parts estan interrelacionades i tenen interrelació entre elles mateixes.